Avís vermell per altes temperatures a l'interior i nord de Mallorca, on es poden superar els 43 graus. De fet, a zones de muntanya, com Puigpunyent o Lluc, abans de les 12 ja estaven a 40 graus i es fregaven a municipis com Campos o Llubí. Les recomanacions per lluitar contra l'elevada calor són hidratar-se i evitar, si és possible, circular en les hores centrals del dia. Són molta calor i molta humitat, és vera, no pot anar per mig, no pot anar per mig. ¿Qué truco? Pues meterme a la piscina que tengo con los nietos y allí está todo fresquito. Hi ha aigua i a vegades qualque cosa, perquè tanta agua, una gaseosa o algo. Pues quedarme en mi casa y meterme en la bañera. De más poco. Bon dia, connectant precisament amb l'interior de Mallorca, Llubí i es Marta Bergues. Bon dia, Marta, a quina temperatura estàu ara mateix? Segons els dispositius que manejam, a 40 graus a l'ombra, molt probablement a 41 o més en aquesta poca penombra que dona la plaça de l'Església de Llubí. El Pla de Mallorca es troba en avís vermell, també, com heu dit, al nord i al nord-est de l'illa, per temperatures que avui poden arribar als 43 graus. Gràcies, Marta. I el govern elimina l'impost de successions. Ho farà a través d'un decret llei que es tramitarà de manera urgent al Parlament i que incorpora tota una sèrie de mesures fiscals. S'han aprovat en un Consell de Govern extraordinari. L'impost de successions i donacions deixarà de pagar-se totalment entre pares i fills, avis i nets i per als cònjuges. També se suprimeix l'impost de transmissions patrimonials per als menors de 30 anys i per a persones amb discapacitat que comprin el seu primer habitatge. Aquesta reforma fiscal es publica avui al Butlletí Oficial de la Comunitat. El govern deixarà d'ingressar 75 milions d'euros a l'any amb aquesta reforma. Un decret llei Pasqual feim tard i per això l'aprovam amb urgència, perquè és urgent baixar imposts a les famílies de les Illes Balears. Perquè ara que tot puja, ara que fa dos anys que tenim uns preus que no deixen de pujar, que a les famílies els costa cada vegada més arribar a final de mes, com dic, feim tard en baixar els imposts i en posar-nos en el costat de les famílies. Queden en llibertat sense fiança el conductor i el copilot de l'atropellament mortal de davant del Palau de Congressos de Palma. Aquest és el moment en què el jove de 28 anys ja arribava als jutjats de Via Alemanya avui. A les imatges que van captar les càmeres de seguretat es veu com va ser la turista alemanya la que es va botar el semàfor en vermell. I un motorista ha mort aquesta passada matinada en un accident a Palma, a l'alçada de la rotonda del Molinar. Ha estat un altre conductor que ha avisat emergències després de veure com caia a terra amb aquest accident mortal. Ja són 5 les persones que han perdut la vida a les carreteres de les Balears en els darrers 7 dies. Primera hora del dematí a l'estació d'Inca i desenes de persones esperen per agafar el tren cap a Palma. Ja dins els vagons, mentre el comboi s'apropa a l'estació intermodal, comencen les aglomeracions. Els usuaris dels serveis ferroviaris de Mallorca es queixen que la manca de freqüències fa que els passatgers es vagin acumulant fins que ja no hi caben. Ahir van entrar en vigor els horaris d'estiu del servei, que passen de 75 arribades a Palma a les 65 connexions. Ja es pot anar a veure la posta de sol al far de Cavalleria amb autobús. Aquest és el moment màgic en què turistes i residents presenciaven ahir fosquet, la posta de sol. Per evitar el col·lapse de vehicles, el Consell de Menorca ha incorporat un bus llançadora que fins dia 20 d'agost acompanyarà els usuaris fins a Cavalleria.